sento, però hi ha hagut una tragèdia. Dissabte hi va haver un tiroteig. Va morir de sagnada. Fa uns 5 anys que fa de distribuïdor d'armes de nivell mitjà. Fusells d'assalt, fusells automàtics, semiautomàtics... És una estimació de les quantitats que creiem que mor. L'M16, el MAC-10, el P90, tots provats per l'oncle Sam. Jo ja faig tot el que puc. Si mai busques feina, pensa que em convindria algú com tu. Sí. Tens contactes a l'exèrcit? On et penses que trec la pasta? I l'augment de la demanda de fusells d'assalt i d'armes potents ens pot fer guanyar molts calés. I ningú controla el carrer tan bé com ell. Benvingut a l'equip. Apricot with the inside, butterscotch, foes on the pop, chill, make the whole public stop. No m'interessa. La senyoreta t'ha demanat educadament que la deixessis. La pròxima no em sortirà de la mà. Has de mirar de ser més discret. Si vols pujar de divisió, has de procurar no sortir a la premsa. Hòstia! Li prometo que no suporto les armes. Dóna'm un motiu. Diria que el Ridge està avisat, perquè no hi ha sospitosos, ni armes, ni sang, ni res. No em parli d'aquesta manera. Tens 5 segons per dir-me on és l'amagatall nou, i si no, tornaràs a entrar a la presó.